L'empresa lleidatana ICG Software llançarà al mercat durant el primer trimestre d'aquest 2008 un nou producte informàtic que dotarà els petits i mitjans comerços d'un ordinador capaç de gestionar la venda sense necessitat de formació i instal·lació prèvia. Aquest producte, anomenat iOPOS, es comercialitzarà al mercat asiàtic en col·laboració amb 4 grans fabricants. Cada terminal serà personalitzada amb l'idioma, la moneda i els impostos del país corresponent allà on s'instal·li. Fins a aquest moment, els productes d'ICG Software requerien d'un procés de formació per part dels compradors, però amb l'arribada de iOPOS aquest requeriment queda eliminat, ja que es tracta d'un producte autoinstal·lable i de fàcil utilització per l'usuari. Amb la qual aquest nou producte s'ha fet des de la concepció de que sigui autoinstal·lable. Per això l'estratègia és anar a través de fabricants, grans fabricants de hardware, de forma que el puguin posar dins del seu equip com si fos el sistema operatiu, és a dir, que ja venguin un terminal que no cal instal·lar un software, sinó que ja el propi terminal ja fa la funcionalitat. L'empresa ha arribat a un acord amb la multinacional taiwanesa Partner per distribuir el producte al Japó i Corea, mentre que la japonesa TOWA el distribuirà a França amb el fabricant polac Datex i amb la multinacional taiwanesa Sable, que el comercialitzarà als Estats Units. La companyia ha decidit llançar aquest producte al mercat asiàtic perquè és el receptor més madur pel que fa a l'aplicació de les noves tecnologies. Per poder comercialitzar aquest producte nostre, hem embedit dintre les seves pròpies màquines el mercat japonès i coreano perquè van considerar que era un mercat molt més madur que no el propi mercat xinès o un mercat com polonès. Aquest any, ICG Software aspira a obtenir un creixement del 10% i té l'objectiu d'incidir més en la qualitat dels productes i els serveis. També treballaran per consolidar l'empresa als països on tenen presència. Durant l'any passat, la xifra de vendes del grup va ascendir fins als 9 milions d'euros, amb un increment del 14% respecte al 2006.